La sala de plens de l'Ajuntament de les Franqueses va ser el lloc on es va presentar la desena edició dels 10 quilòmetres de les Franqueses organitzat per l'entitat A4 al quilòmetre, una cursa que es celebrarà el proper diumenge a les 10 del matí amb sortida i arribada a la zona esportiva municipal de Corró d'Avall. Els beneficis es destinaran a la investigació del càncer de ronyó de la Fundació Privada Institut de Recerca de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Una mostra de solidaritat són els 55.000 euros recaptats entre les 9 edicions anteriors i un enguany s'espera arribar als 60.000. Sí, la veritat és que per nosaltres és molt important, no?, que entitats que fan activitats, doncs nosaltres els hi donem suport i més quan som per una causa solidària, no?, on el 100% de la recaptació doncs és per a l'estudi del càncer de ronyó, o sigui que per nosaltres és important que ells ho facin i que nosaltres estiguem al nostre cantó, al seu cantó. Una de les novetats d'enguany és que els 10 quilòmetres de les Franqueses incorpora el seu nom Memorial Pep Portet en record a un dels membres de l'entitat esportiva. Poc més de 300 inscrits participaran en una cursa que ha perdut corredors, un efecte que s'ha produït en moltes curses. Sí, és el nostre petit homenatge a una gran persona que ha sigut el Pep Portet, que malauradament aquest any ens ha deixat a causa, a més d'aquesta maleïda enfermetat del càncer, i hem pensat que el nostre petit homenatge seria incorporar aquest primer memorial Pep Portet als 10 de les Franqueses. Sí, i això no només ens està passant amb l'atletisme, ens està passant amb curses de bici, amb caminades, és a dir, cada vegada està creixent més el número d'entitats que s'animen a fer curses o el que sigui, i clar, al final els que corren o les que van en bicicleta o el que sigui són un número determinat i s'han de dividir. Un dels aspectes que més il·lusiona és la creació de l'Escola Municipal d'Atletisme a les Franqueses, que oferirà una jornada de portes obertes a l'Escola Joan Sapera els dies 1 i 13 de desembre. Sí, sí, home, la veritat és que fa molta il·lusió perquè és un projecte que fa molts anys el patronat ja ens va plantejar de que, al igual que doncs, hi havia altres escoles esportives dintre del municipi, doncs hi tenien una certa demanda de persones que volien portar els seus fills a fer una escola d'atletisme. No? Malauradament no teníem una infraestructura a nivell d'ubicació, com tampoc la teníem de personal preparat. No? I ha sigut el CAG de Granollers, vull dir, el Club Atlètic Granollers, que ha volgut promoure una miqueta l'escola d'atletisme, ens va proposar el projecte, que ho havíem portat a terme en altres municipis del Vallès, i vam veure una miqueta la llum. Just un dia abans serà el torn per als més petits, que participaran a la segona edició dels 10 quilòmetres mini.